No hi ha una data concreta ni xifra d'agents de la policia que es desplaçaran a les Balears aquest estiu. Normalment ho fan al juny, però els hotelers, avui reunits amb la delegada del govern i responsables de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil, han demanat que vinguin al maig. Aquest reforç és molt important, no només per visitants que tenim a la nostra comunitat autònoma, sinó també perquè la nostra població en els darrers anys ha crescut moltíssim i no han tingut tampoc aquest augment de reforç policial i de Guàrdia Civil que és necessari a les illes. Ja preveuen que aquest estiu l'arribada de turistes serà important. De fet, per Setmana Santa l'ocupació ha superat el 80%, sobretot a la ciutat de Palma i a la zona de platja. Sí que és cert que hi ha aquestes reserves anticipades que no existien els altres anys, però també hem de recalcar que la incertesa que vivim avui en dia doncs fa que un estigui vigilant tot el temps. Crec que hem de ser realistes, hi ha una tendència positiva, però el que hem de tenir en compte és que s'ha de seguir fent feina de manera molt col·laborativa entre el sector públic i privat per aprofitar totes les oportunitats. El turisme d'accessos és una realitat, assegurant als hotelers, una xacra contra la qual es continua lluitant. Per això també, com cada any, vindran agents policials d'altres països d'Europa. Suele venir a principios de julio, seguramente vendrá de los países de Holanda, Alemania y Francia, como en años anteriores. La situació turística en guany no té res a veure amb la del 2019. Tot i la bona ocupació, aquests dies es preveu una davallada per tornar a remuntar l'estiu.